Unió de Pagesos, APM i diferents entitats del sector agrari s'han unit per reclamar un escorxador per sacrificar-hi pollastres, faraones, endiots o conills després que el darrer tancàs enguany a Palma. L'escorxador d'Inca és l'únic dels quatre que queden a Mallorca que té espai a les seves instal·lacions per construir-hi la nova nau. Tenim un potencial productiu importantíssim i el mercat ens demana aquests productes de qualitat, producte fresc, productes de proximitat, que no podem servir perquè no tenim aquestes infraestructures bàsiques. Des del primer dia que vàrem entrar, ja reunits amb APM, Unió de Pagesos i diferents col·lectius, ens van manifestar la importància d'un matadero de viam a la illa de Mallorca. Per tant, ja per l'any que ve, ja ha previst en fons propis de la CAIP una línia d'ajudes per crear aquestes escorxadors. La nova infraestructura, que s'espera que funcioni després de l'estiu, donarà sortida també a les gallines ponedores, que ara han de dur-les a matar a fora. Primer, el que hem de complir amb la normativa d'Europa, que diu que les illes i punts estratègics han de tenir sempre els mínims d'estructures per a, si vengués un cas de subsistència, i a l'illa entra dins d'aquest apartat. Aquest darrers mesos s'importen una mitjana de 150.000 quilos de pollastres, sobretot de Catalunya i de Múrcia, cada mes. A les carnisseries, però, encara trobem cartells que anuncien pollastre mallorquí dins les vitrines. No els enduen de fora, perquè ja el matadero aquí l'han llevat, aunque siguin de matissa, però aquests de granja d'aquí són pollastres de fora, tot el que ve ara. Se le va diciendo que el pollo ahora no hay granja aquí, lo van trayendo de afuera. Seguramente abrirán uno aquí pronto y la gente de aquí pues seguramente que volverá a comprar pollo mallorquín. Jo me penso que és d'aquí, però no sé si ho és. Per el pollastre crec que sí. No, però me pensava que sí. Que me pensava que el que menjaré és d'aquí, exacte, exacte. Però bueno, supos que la carnisseria on comp és una bona carnisseria. Tant venedors com clients saben que sempre s'haurà de dur a viram de fora per poder vestir la població, però el manco volen tenir la possibilitat de triar.